Esperança és, sí que totalment, és més que un festival, és un lloc on, on un cop a l'any ens trobem tot de projectes que intentem fer les coses d'una manera diferent, des de l'economia social i solidària, i òbviament també és un espai de celebració, un espai on retrobar-nos tot de persones boniques que volem canviar el món, diguem, cadascun en el seu entorn, i fer les coses d'una manera diferent. O sigui que sí, sí, és un festival social. L'Inspira és una plataforma també per donar veu i que es doni coneixement a tot de grups i també a aquests grups inclusius. Però per nosaltres tots són artistes, no? I de fet la programació és molt intercalada. Per tant, sí que hi trobarem els Catarres, però també hi trobarem P9, que és una companyia de teatre d'Olot super, super xula, o hi trobarem el grup de Clams, que també és un grup que està funcionant molt bé arreu del territori, hi trobarem Marcel i Júlia, i trobarem uns Blaumut per passar la tarda de forma magnífica, no? Però no, segurament no tenim el cap de cartell, el titular, com tenen altres festivals, sinó és que tothom juga al mateix nivell. Amb aquests col·lectius vulnerables creem una peça co-creada amb ells, però que sempre té un caràcter professional. És a dir, venen grans directors o directores, coreògrafs o coreògrafes a dirigir la peça. Ara fem escenògrafs reputats, il·luminadors reputats, i fem com una peça absolutament professional co-creada amb aquesta gent. Hi ha algunes coses que ens fan bastant, diguem, especials, no sé si únics, però sí que una miqueta diferents de la majoria de festivals, i una és aquesta, no? El que es recauda amb les entrades, que són donacions, que són gestionades des de la Fundació Esperança, va directament destinat a projectes socials. Sempre hem tingut grans artistes de la talla de, doncs de Manu Chao o de Charango, que s'han implicat molt, l'Amparo d'en Paranoia, el Nacho Tarrés, i inclús també gent del món de la música i d'altres festivals que ens donen suport, no? Això ha estat algo superimportant per nosaltres, que ens ha donat l'oportunitat i un altaveu per poder arribar a molta més gent. Què ens diferencia? L'inclusivitat, que és tot aquest trencament de barreres arquitectòniques, de l'espai, l'accessibilitat a les barres, a la informació a través de, doncs, de tipografia d'interpretació fàcil, que hi haurà llengua de signes en, totes les comunicacions. Jo crec que el que més els aporta és veure's en diferents llocs, en llocs on no s'havien imaginat com pot ser un escenari, però no només a ells, sinó a tota la gent com ells o dels seus centres, que pel que sigui no fan la peça però venen a veure-la. La gent gran veu gent gran amb cadira de rodes damunt d'un escenari. La gent que té, per exemple, síndrome de Down veu persones amb síndrome de Down damunt d'un escenari. Això és molt important per normalitzar-ho, per dignificar-ho.